Hola a tots i totes i benvinguts i benvingudes a un nou vídeo aquí al meu canal de YouTube. I sí, un vídeo que no és música. Canviem. Nou format de vídeos que tinc pensat per penjar aquí i així doncs ahir vaig penjar una caixeta als meus Insta Stories, no em segueixis a l'Instagram, daviditsme_cat. És molt fàcil, no, un follow, no. El vídeo d'avui tracta sobre les vostres confessions. Nice. I una mica... jo crec que fliparem una miqueta perquè... bueno, ja anava del pal de que no fossin coses suaus, no? Així doncs, som-hi amb el vídeo. D'acord, doncs ja sóc aquí al llit, ho sento, no tinc varis setups, faig el que puc, d'acord? Tinc aquí l'iPad amb algunes coses. Anem a llegir, sisplau. Soc bi i no sé com sortir de l'armari. Sé que no és una confessió forta, però és una confessió. Aviam, el tema de si és una confessió forta o no, ho pot ser perfectament. És el que tu penses i com està la teva situació. Llavors no pots dir que és forta o no forta. És a dir, és molt complicat, depèn molt de la teva família, del teu entorn. Lògicament, a vegades pots tenir-ho més fàcil o més complicat. Jo amb això no et puc aconsellar gaire, simplement et puc donar ànims i... joder, tio, si t'agrada una cosa, t'agrada, i punt, i no ho pots amagar. Al final la gent pot ser que ho acabi descobrint. I viure amb la repressió de, joder, és que no puc viure feliç perquè no puc expressar el que sento. Vaya merda, tio, vida només n'hi ha una. Molts d'ànims i espero que pugui sortir de l'armari aviat. M'agrada un noi que és l'ex de la meva amiga. M'agrada un noi que és l'ex... Aquest noi és l'ex de la seva amiga. Aquí hi ha dues coses, d'acord? És a dir, tu pots liar-te amb aquest pago o fer el que vulguis amb aquest pago sense que la teva amiga s'enteri, o fer-ho com una bona amiga, no? Comunicant-ho tot a la teva bestie, no? Seria una altra opció. Que no hi està d'acord? Bueno, aviam, són preferències, són escolliments, no? Eleccions, al final cadascú es tria el seu conreu. No ho sé jo, però... m'agraden els emojis que ha posat de preocupada de... és que no puc, és que no puc. L'anglès s'ensenya malament. Sí, la veritat és que l'anglès s'ensenya malament. Punto. Un profe de l'ESO em va dir que m'aprovava si li feia una... i vaig anar a la dire i el van fer fora. Uau! Uau! O sigui, molt heavy aquest cas, No diu quin profe? De l'ESO? Perdoneu, és que pensava que era el professor d'educació física, que també podria ser, no? Una desgràcia, la veritat. Per favor! I tenia el valor d'anar a la directora i dir-li que aquest profe m'ha dit que si li faig tal m'aprova? S'han de tenir també, S'han de tenir. Jo no sé si podria, però... és que és tema complicat. Joder. Aviam, si és matemàtiques, jo potser ho fa fora conyes, quin puto fàstic. Aquesta gent educa en el futur, Vaig tirar una cadira de l'Insti des d'un 7è pis. Un 7è pis? Però tu què estaves, a la Sagrada Família? Estaves a dalt de tot de la Sagrada Família, un 7è pis! Però quin tipus d'escola és aquesta? Jo en meva vida he conegut una escola que passi més de 4 plantes. Veritat, Una cadira d'un 7è pis, nano, podries haver matat alguna persona. Em vaig liar amb el meu cosí fa 2 anys. No, ¿dónde te sentaste? Mira, jo tot i que en català tinguem una dita que es diu com més cosins més endins, no. Es tracta d'educació, de família. Porta la teva sang, si us plau. Una mica de respecte, una mica de... que corri l'aire, d'acord? Això el primer de tot. Fa 2 anys també és un bon detall, no? Per dir, és que ara potser no ho faria, no? Perquè hi ha Covid. No. Liant amb el teu cosí probablement ho faries encara que hi hagués Covid. És que... ets crash màxim. ¿Tú me has visto? Confieso que me falta confianza en mí misma, pero por... Torno a començar. Confieso que me falta confianza en mí misma, pero por ese motivo me cuesta no dudar de mí. Aviam, pràcticament el tema aquest de la confiança en un mateix. Jo, si sapiguéssiu lo insegur que sóc a mi mateix, el que remiro les coses abans de penjar-les de si, ai, ara tinc el cabell malament, ai, ara no sé què pensaran de mi, ai, ara potser puc semblar X cosa. És una merda, però crec que tots tenim una part d'insegur i que dubtem de nosaltres mateixos. Potser no ho hauríem de fer tant, però vivim en una societat tan merda que qualsevol cosa es critica, i sobretot a les xarxes socials. Molts d'ànims, la veritat, és una cosa que patim tots. Ni jo m'he posat solució a mi mateix, no puc posar-te'n a tu. Ens agradem mútuament amb el meu millor amic, d'acord? Buen dato, bro. Llavors, si us agradeu mútuament, hi ha una cosa que es diu... i vols sortir amb mi? Estaria guai que ho posessis en pràctica. Hòstia, t'imagines sortir amb el teu millor amic, bro? No m'imagino. De vegades quedava
amb el nòvio de la germana de la meva millor amiga per... Espera, és que quan hi ha tantes persones implicades em costa d'entendre. Vale, aviam, gent, primer tenim el nòvio de la germana de la meva millor amiga, llavors tenim el nòvio, la germana de la millor amiga i ella, la principal, d'acord? Per tant, tenim una flameta també, jo crec que entenem el que és, no? D'acord. De vegades aquesta persona quedava amb el nòvio de la germana de la seva millor amiga, llavors és una cosa com no gaire important. No és la teva millor amiga directament, és la germana de la teva millor amiga. Bueno, ja queda lluny, ens importa un pepino. Vinga, va. Bueno, és un cas que la veritat el portaria a crims perquè aquesta flama potser has cremat potser has cremat aquest tio, no sé. Vaig perdre la virginitat quan tenia 11 anys. No, I'm not sure about that one. Damn. Però un moment, esteu sentint el mateix que jo? En fi, gent, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat moltíssim. Recordo que em podeu seguir a Instagram, TikTok, YouTube, així que res, cuideu-vos molt i vigileu i intenteu seguir caminant amb les cames tancades i no com una altra persona ha fet en aquest consultori.